Toni Pons, sobretot fem espardenya d'espart. Al principi va ser complicat, com moltes entrades, crec, en el món familiar. És el teu pare, però segueix sent el teu cap. Heu crescut molt, els últims 10 anys, pràcticament triplicat facturació, esteu per sobre els 30 milions. En botigues pròpies que en tenim 19, més una a Lisboa 20, que són les que portem directament. En molts indrets que tenim molta presència B2B no tenim botiga pròpia. Estem a Filipines, estem a Emirats Àrabs i Aràbia Saudí, estem a Sud-àfrica, Colòmbia, Equador, Xile, República Dominicana i Estats Units. Reforçar la marca, podent tenir presència directa al carrer, provoca una notorietat de la marca que també fa que la marca pugui performar millor en les botigues multimarca que està, i això, si sumes al canal digital, doncs és aquest cercle que retroalimenta i s'avantatja una cosa de l'altra. A tu et faria il·lusió que hi hagués una quarta generació liderant Toni Pons? La meva filla Nora, que de moment té 3 anys, queda molt lluny. El context actual costa pensar-ho, tot i que evidentment faria il·lusió. Per què no? Manglar Podcast. Històries que inspiren a emprendre. En Jordi Pons és la tercera generació al capdavant de l'empresa de calçat Toni Pons, que ha convertit l'espardenya en icona internacional. Sota la seva direcció, la marca ha viscut un procés de transformació estratègica, del B2B a l'omnicanal, del taller local a les franquícies globals. En aquest episodi parlarem de lideratge, creixement i herència generacional. Com en Jordi afirma, l'èxit d'una nova generació també depèn de la generositat de l'anterior. Benvinguts a Manglar Podcast. Hola Jordi, què tal? Benvingut a Manglar. Bon dia, moltes gràcies. Tercera generació de negoci familiar, Toni Pons. Explica'ns una mica què feu a Toni Pons. Bé, a Toni Pons sobretot fem espardenya d'espart, o sigui, calçat. I a partir d'aquí, doncs, tot el que pugui acompanyar a nivell de calçat i complements. Això una mica és el que fem. I això va començar el teu avi? Sí. De fet, la tradició ve d'abans. Ve el seu pare en el poble d'on venen, que és Osor, que tenia una botiga d'ultramarinos, que es diu, i ja per aquella botiga ja cosien espardenyes, doncs, una sèrie de persones en el pis de dalt. Vull dir que la tradició d'espardenya d'espart de la família inclús ve d'abans, però sí que l'avi és el que doncs, ho implementa ja en forma de taller. En diuen fàbrica, però en el fons són tallers petits, molt artesanals encara la fabricació de calçat. Sí. I era taller d'inici a final, ells fabricaven tot el calçat i després el venien també ells? O... Sí, bueno, és que és això, has d'entendre que era en un poble en l'època de la postguerra espanyola, el 1946, o sigui que realment era un producte molt bàsic i sí, espardenya espart a l'estiu, a l'hivern doncs botines de pell amb sola de pneumàtic, i sí que inclús les teles les feien en el taller, després les de pneumàtic no es podien proveir, però era molt treball intern, sí. I llavors aquest negoci s'hi va incorporar el teu pare? Sí, després... Quins canvis va implementar el teu pare? Bé, el primer canvi que encara hi havia el meu avi molt activament va ser el tema de la fabricació, de que amb la caiguda una mica del teixit secundari de la fabricació, o sigui, una mica la mà d'obra especialitzada, els tallers que envolten la fabricació, doncs que va haver-hi una mica l'èxode d'aquí a Catalunya i doncs ja l'avi va tenir d'anar a passar a fabricar doncs, en els pols de fabricació de calçat que encara són ara, no? A la Rioja i a la zona de la Can Múrcia. I això ja ho va fer l'avi, d'alguna manera el pare ja va agafar el relleu amb això, i el pare d'alguna manera va intentar arribar a més llocs geogràficament parlant, diguem, primer a nivell de Girona a Catalunya doncs ja la internacionalització, realment inclús va entrar abans França que inclús resta d'Espanya pràcticament. I que després doncs, la internacionalització que va seguir a tot això. Sí. I a nivell de producte encara molt especialitzats o encara ho vau començar ja a ampliar la gamma? Sí, no, la gamma és això, ja d'inici ja fem tant calçat d'estiu com d'hivern, però sí que és veritat, al final l'espardenya d'espart el tenir aquest component també d'arrelament al territori, tant a nivell d'heritage com d'ús, sí que és la línia que va acabar representant des de molt aviat doncs, la marca.
i sí que sempre ha estat com el producte emblema de la marca, però això ja de fa moltíssims anys anar-lo encerclant, amb vegades més encert, amb vegades menys, però des de fa molt que fem més que l'Espardenya Espart, diguem. Sí. I com ho vas viure tu de petit, el fet d'estar enmig d'un negoci familiar? Es parlava d'espardenyes a casa o no? Parlar, bueno, sempre hi ha la típica discussió a casa, no?, de no excedir-nos en parlar massa de la feina, no? Bé, ho vaig viure, doncs, evidentment, corrent per una mica al magatzem, doncs, anant-hi molt sovint, i sí que de vegades podem tenir conversa amb el pare com anava, i si se'n anava a la Fira de Milà, i si tenia gens a França, i coses que primer et preguntes, carai, com pot ser, i després, bueno, ho vas entenent cada vegada més. I bé, i sí que és veritat que amb el pas dels anys ho vas tinguent al cap, d'ostres, et faria il·lusió poder-hi ser algun dia, però realment no t'ho planteges seriosament fins ja, doncs, als 12-14 anys, no? O sigui, tu des dels 12-14 sabies que volies seguir una mica la dinastia. Sí, que podria inclús encaminar els estudis universitaris al món de l'empresa, que també és on tenia inquietud, i que si tot es donava com s'havia de donar, doncs seria una possibilitat doncs, molt probable i que podria fer il·lusió. Tampoc era allò de tenir-ho 100% clar i s'hauria de veure, evidentment, el món de l'empresa tots el coneixem i avui estem aquí i a veure on serem demà, no? Però no va ser la teva primera feina. Tu vas començar a treballar abans a un altre indret. Correcte. Jo vaig fer un any d'auditoria a Price i bé, de fet no vaig ni acabar l'any. Realment havíem sempre parlat amb el pare, jo tenia un germà que en aquest cas es va morir als 25 anys i ja llavors ja no hi era en Toni. I sí que doncs, havíem parlat d'uns tempos de poder estar 4 o 5 anys després de la carrera fora i després plantejar una entrada, però és veritat que quan passen aquestes coses familiars doncs les coses es remouen molt i el pare sí, el mes de maig d'aquell primer any que havíem començat al setembre ja em deia, ostres, si vols venir ha de ser ja perquè jo esperar tant com havíem parlat potser fa uns anys no podré esperar i tal, i mira, i sí que va ser relativament ràpid el pas de la carrera a una empresa i ja cap al negoci familiar. Sí. Llavors et trobes, bueno, ben estudiat, ADE, no? Sí. Amb un any d'experiència més o menys, i de cop amb el repte d'entrar allà a l'empresa familiar sabent el que se sap quan has treballat 10 mesos, no? Correcte. Llavors, quina va ser la teva primera funció i com vas començar a entrar a l'empresa? Bé, ostres, és veritat que també tens el punt de joventut i potser, bueno, ganes de menjar-te el món o potser pensar-te que en saps més del que en saps i el pare també tenia en aquell moment doncs, tenia moltes ganes com de fer un relleu relativament ràpid perquè no es veia potser amb la força de voler seguir al capdavant molts anys i de fet la meva entrada ja va ser acompanyant-lo molt amb tot el recorregut de funcions que ell feia i bé, al principi va ser complicat com moltes entrades crec en el món familiar perquè les confiances de casa també es traslladen a l'entorn laboral i això, bueno, doncs pot ser un problema, no? D'alguna manera és el teu pare però segueix sent el teu cap i el propietari de l'empresa i evidentment doncs s'ha de tenir tenir-ho molt en consideració i després el que sí que vam fer, que crec que va ser molt encertat, va ser doncs, anar delegant certes funcions, diguem més, jo vaig començar molt amb la part més comunicació, marca i després entrar més amb la part comercial, no? I va ser una mica el procés de ja poder assumir controls, no? Perquè només fent el relleu no és fàcil quan només estàs, diguem, acompanyant, no? I en canvi poder tenir el lloc els dos va possibilitar amb uns quants anys més poder fer una mica el relleu, no? Si ens quedem una mica al relleu abans d'anar més a negoci, perquè això són contextos que sempre són molt complicats, com bé apuntes, què creus que veu fer bé a nivell de transició pare-fill i quines coses podries dir, escolta, això s'ha de pensar bé o s'ha de fer d'una altra manera, vist en perspectiva? O sigui, el que vam fer, malament, i t'ho diríem tots dos, és aquesta entrada de no tenir una funció específica, no dir, no, és que en Jordi, com que d'aquí 2 anys
ja ho portarà, que evidentment en aquell moment no tenia ni cap ni peus que fos així, tot i que, bueno, en teníem potser les ganes, però no tenia una funció específica, no? I dir, no, que vagi prenent i vagi vinguent a mi, ostres, no, o que sí que vam fer molt encertadament, va ser després, doncs dir, escolta, vale, sí, tens moltes inquietuds, tens moltes ganes de menjar-te el món, doncs comença per demostrar, no? I després pues, em va donar potser la part comunicació marca, que potser quedava bastant per treballar, després la part comercial, que home, ja té molta importància en el negoci, és, vale, demostra tantes idees, doncs, i bé, jo crec que això té molt de sentit, el que la persona aterrant pues, tingui una funció concreta, pugui demostrar realment com es va guanyant a la gent o que aporta resultats i després per anar podent fer doncs, més ascensos en l'organigrama. No? També, sobretot, clar, parlo del meu cas que, com dèiem, venia de poc recorregut professional. Estic segur que si gent ha pogut fer més recorregut potser pot fer transicions més ràpides. Però bé, més ràpid que nosaltres, que això 2012 entrava, 2016 ja pràcticament assumia la gerència, realment és per estar-ne content, realment, sí. Clar, i a part conviuen dos realitats, no? Per una banda està la teva, de voler agafar molt quan segurament potser no has d'agafar tant, però també hi ha la part de deixar anar del pare, no? No sé el pare com ho va portar això d'anar delegant. No, bé, el mèrit en aquesta successió que podem considerar de bastant d'èxit és del pare, perquè en el fons és això que dius, no deixa de ser el relleu d'un molts anys de treball, de moltes famílies que en depenen d'aquest projecte, no? I poder veure doncs, que sí, que una persona que tingui, doncs això, no tenia tenia 28 anys, pugui assumir la direcció, doncs s'ha de ser molt valent, entendre-ho i això, doncs això, va tenir molt de mèrit al pare. No és fàcil deixar anar, evidentment, d'un projecte que ha estat el motor laboral de tota una vida, que havia estat del pare, i és veritat això, que sí que vaig agafar la direcció el 2016, però fins fa ben poc i encara ens ve a visitar molt sovint, doncs primer es va quedar més en la part, diguem, operacions fabricació, per també anar creant equip i poder anar fent la successió general, però sí, realment contents. I si entrem una mica en aquest primer període, d'aquest 2012-2016, que tu entres a l'empresa però que encara no tens les funcions de direcció general, quan tu entres, quin context de negoci hi ha? O sigui, quants treballadors, no sé si més o menys la facturació la vols compartir i quin model de negoci hi havia? O sigui, el model de negoci era el que havia estat des de que havíem deixat la fabricació, que era, diguem, sí que les fàbriques no són nostres en propietat, però les que treballem més, són pràcticament fabricació exclusiva per nosaltres i per tant era doncs, tot el disseny i comercialització d'aquestes col·leccions de la marca al punt de venda, diem, multimarca, diguem, que això pot voler dir des d'una botigueta petita de barri fins a un Corte Inglés o un John Lewis a Londres, no? I això era el model de negoci, era a través del B2B, diguem, 100%, doncs intentar això, crear aquestes col·leccions i comercialitzar-les a través d'aquest canal. Vale. Quin número de treballadors quan tu vas entrar, més o menys? A la seu de Girona érem uns 14, això comptant el personal de logística i d'oficines, i després sí que doncs, amb una cartera d'agents multimarca, clar que no són treballadors de l'empresa, però que treballant molt estretament amb l'empresa de 15 a 20 més, vale? Per cobrir una mica l'àrea geogràfica. Llavors estem parlant d'un negoci 100% B2B, que ja hi arribarem, però ara és un negoci bastant diferent en aquest sentit. Cap al 2016, com es va encaminar? Quin va ser el viatge una mica allà de Toni Pons? No, per ser honest i també remarcant que el mèrit també era molt del pare, ell quan vaig entrar em va dir una frase que encara sempre repeteixo, que és que em va saber veure que amb com estàvem funcionant, amb el model de negoci únicament B2B, n'hi hauria per jubilar-se els de la seva generació, però els que entréssim de nou ja no n'hi hauria, no? Perquè una mica cap on estava la tendència també per tot el tema de reforçar la marca i tot plegat que et pugui doncs, ajudar a defensar una mica el projecte, no? Vull dir que ja d'entrada teníem això al cap i des d'alguna manera el que a poc vam anar treballant, potser 14-15 ja es comencen a pensar doncs, com podrien ser doncs, els espais de marca que en dèiem, perquè potser primer eren doncs, fer algun córner en alguna botiga i per arribar algun dia doncs, a botiga tant online com offline de la marca, no? I el 2016 coincideix aquesta meva entrada en direcció general ja amb la primera obertura de botiga de la marca. Quina va ser la primera botiga? La botiga primera, de fet, va ser amb un client
que ja havia especialitzat molt la botiga amb la nostra marca i que havia de fer una reforma i que va decidir doncs, que aquella reforma seria fer la primera botiga de la marca amb tot el treball, diguem, de marca i màrqueting que havíem estat preparant els 2 anys previs, doncs ser el conillet d'Índies i que realment fins a dia d'avui és de les millors botigues que tenim al món. On és aquesta botiga, la primera? Aquí a Barcelona, al carrer Ferran. Al carrer Ferran de Barcelona, sí. Llavors, 2016 tu entres ja amb la primera aventura B2C i entenc que amb una voluntat de gir estratègic cap aquí. Sí, de fet, per ser honest, o sigui, sempre, i a dia d'avui encara defenso el mateix, no tant gir, sinó complementar i reforçar, o sigui, nosaltres sempre perquè és de les pors o del que es comenta de vegades, no? Ara vols passar del B2B al B2C o vols passar de la multimarca a la teva marca, no. Ostres, sempre ho enteníem com un reforç i una retroalimentació del fet de reforçar la marca, podent tenir presència directa al carrer, doncs això provoca una notorietat de la marca que també fa que la marca pugui performar millor en les botigues multimarca que està, i això, si sumes al canal digital, doncs és aquest cercle que encara ara defenso molt, de que retroalimenta i s'avantatja una cosa de l'altra. Es pot produir algun cas evident de canibalització, però evidentment en un món tan gros i que nosaltres seguim sent una empresa petita, doncs és molt complicat pensar en canibalitzar, sinó, ostres, ampliar, arribar a més gent, arribar a més llocs. Sí, des del vostre punt de vista, jo crec que està clar, però aquest tema us va generar tensions amb alguns clients B2B o no? De que no ho veiessin igual, que us veiessin, ostres, m'estàs fent la competència al costat, no? Realment va ser, clar, ha estat progressiu, ha estat un pas progressiu, no va ser d'allò d'un dia a l'altre, doncs obrir botigues. De fet, en molts indrets que tenim molta presència B2B no tenim botiga pròpia. Al final ens ha servit, doncs, sí que a l'estat espanyol, doncs, reforçar molt la nostra presència al carrer, amb botigues pròpies que en tenim 19, més una a Lisboa 20, que són les que portem directament, però després també hem aprofitat per a mercats on el teixit multimarca costa molt, doncs, el tipus de producte que comercialitzem, diguem, mitjà-alt i tot això, doncs en països que el no ser multimarca, poder-hi estar en franquícia, doncs ha complementat, no? D'alguna manera això, i evidentment alguna fricció hi va poder haver al principi, però jo crec que ràpidament vam poder demostrar que, ostres, veníem a Barcelona, veníem a Madrid, veníem a Màlaga i al revés, i el teixit multimarca ens creixia, no decreixia o substituïa el fet de tenir botiga pròpia, no? Clar, això és obrir un canal de venda completament diferent, que no té res a veure, no? És un model de negoci per si sol. Com va ser aquest canvi a nivell intern més vostre, no? Que no teníeu ni idea, no?, de gestionar una botiga? Tal qual, o sigui, ha estat, bueno, i encara és ara, doncs, un viatge d'aprenentatge, perquè és això que dius, o sigui, no té res a veure, doncs, teníem molt d'expertise en el disseny, en la qualitat del producte i en la comercialització a través del B2B, en ser un retailer, que es diu, doncs és un ofici com a tal, i evidentment d'expertise a casa en teníem poc, no? I amb aquests anys, doncs, i encara ara, doncs, anar aprenent i molt humilment, doncs, escoltant molt i intentar fer cada vegada les coses millor. També és veritat que amb el pas dels anys i el tenir més botigues gestionades, doncs hem pogut crear equips que sí que han portat molt de bagatge i molt de know-how, però a nivell organització, doncs, encara molt humilment, doncs, aprenent, no? Ara tornarem al creixement i a les botigues. Sí, recuperem una mica com teniu muntat el negoci vosaltres. O sigui, unes àrees core, entenc que sobretot és el disseny del que és cada col·lecció, de cada temporada. Aquesta és una tasca que feu purament internament, la teniu externalitzada, és una mescla. Ja fa molts anys que vam decidir, perquè sí que la manera que tradicionalment es treballava en el món del calçat era potser tenir algú intern i bastanta proposta externa, no? I nosaltres vam decidir ja de fa bastants anys, potser també coincidint potser cap al 2016-17, doncs internalitzar bastant, tenir doncs, dissenyadors a Girona, també tenim doncs una autònoma a la zona d'Alacant a nivell més tècnic i un despatx de patronistes, diguem, a la zona de La Rioja, que és on al final fabriquem com a recolzament tècnic, però el disseny és molt a nivell intern, i després sí que ens alimentem de vegades doncs, a col·laboracions o cooperacions amb altres marques de diferents àmbits per complementar, no? Una mica el que dius tu, que el que acaba sent molt important al nostre sector, com és les col·leccions que presentem temporada rere temporada.
Llavors tanqueu col·lecció i envieu la producció externa, això sí? Sí. Amb aquests proveïdors que treballen pràcticament exclusivament per vosaltres, però tot el que és emmagatzematge i distribució, això ho feu vosaltres? Ho fem nosaltres a Girona, sí. I llavors, a partir d'aquí obriu els 3 canals. Hem parlat de B2B històric, B2C comença a primera botiga 2016, la part online, quan la comenceu? Que passa e-commerce és el 18, crec jo. Fins llavors doncs, teníem, bueno, amb el que dèiem, no? Amb aquesta por de no voler entrar a fer competència, doncs fins llavors teníem pàgina corporativa que explicava una mica l'empresa i les col·leccions, però no feia e-commerce, i l'e-commerce és el 18 que comença. Sí. I des de llavors, doncs, evidentment, agafant importància, doncs, com els 3 canals que a dia d'avui són els de la marca, no? B2B, el retail i la venda online. Tu creus que un dels punts claus del canvi a B2B, a més, aquest focus també de B2C, o una cosa que us ha ajudat potser és tenir aquest contacte directe amb el client final, que amb el B2B potser no ho teníeu? Ens ha ajudat a nivell de poder tenir, doncs, segur, feedback directe, doncs sí que algunes col·leccions, potser que el B2B no entraven tant, o el fet de poder-les testejar tu directe, doncs també serveix per després defensar-les amb més força, o al revés, o pensar que, ostres, aquestes col·leccions al canal B2B no ens hi està donant suport i funcionarien, i després veure que no, que realment arribes al client final i també et diu que no és el que espera de tu, o que no li encaixa el que li estàs oferint. Aquest component segur. I el que ja et deia, el que segur que ens ha sumat moltíssim ha estat doncs, poder crear doncs, aquest millor reconeixement de marca, poder explicar millor què som o les col·leccions que oferim, però al final aquest sí que el controles tu, no? Si ens centrem en la part B2C més de botigues, tornant una mica al que comentàvem abans, parlaves de que ara teniu unes 20 botiga pròpia. Pròpies de gestió directa, i després el que és el panorama internacional, una 30 més en diferents països. Vale. Si anem a la gestió directa, això està principalment a Espanya, entenc? Sí, 19 a Espanya i una a Portugal. Aquí us compleix una mica, ara hi ha una màxima, no? que les ubicacions més cares són les que rendeixen millor. En el vostre cas és el mateix o no? No. O sigui, les ubicacions més cares és on te facturaràs més. Rendir com a rendiment hi ha de tot. Evidentment hi ha ubicacions cares que poden facturar molt i per tant donar bon resultat, però també n'hi ha que preveus facturar menys, però el fet de tenir bastant menys import de lloguer i tenir bons reconeixements, doncs també es dona que en botigues petites podem tenir bons rendiments, també. Sí. Heu hagut de tancar botigues en aquest viatge? Sí. De fet, les 3 primeres botigues que hem obert, que vam obrir, ja estan tancades, de fet, que són les úniques 3. És així de curiós, però... I què vau aprendre allà? Què és el que no va funcionar en aquestes 3? Doncs, teníem una sèrie d'aprenentatges que havíem fet amb aquesta primera que et deia que havíem obert, doncs, que més o menys sabíem on volíem estar, però també al veure que en els llocs que volíem estar potser el que havíem de pagar a lloguer doncs, era molt alt al metre quadrat, doncs pensar, ostres, amb poca superfície de botiga, si estàs al lloc que toca, doncs ja funcionaràs, no? I després vam veure que no, que, ostres, el tamany també importa, encara que hagis d'assumir doncs, més risc a nivell de lloguer per poder arribar doncs, a imports que ho facin rendible aquella botiga, no? D'alguna manera és el principal aprenentatge que ha fet que aquestes 3 primeres botigues, curiosament, siguin les que han tancat en una xarxa de ja 20 gestionades directament. O sigui, el factor diferencial tu creies que era el tamany, perquè potser convidava menys a entrar, s'omplia de seguida... Sí, també pots defensar menys la marca, el que estàs proposant a través del producte, no? Donar-li aquest entorn al producte experiencial que ara se'n parla tant i és molt important, no? I sí que és això, després veiem que, ostres, que proporcionalment surt a compte poder tenir aquests metres quadrats més per poder crear millor aquest entorn, no? I parlaves que després teniu la capa de franquícies a nivell internacional. Correcte. Aquí primer, saber una mica quina capil·laritat hi ha, o sigui, a quins països esteu i després anem una mica al model de com ho esteu estructurant. Per on esteu? Per tot el món? Tots els continents? Tots els continents, espera, perquè ara que no m'equivoqui, Àfrica no. Sí, perdona, Oceania no. Però sí que estem a Filipines, estem a Emirats Àrabs i Aràbia Saudí, estem a Sud-àfrica i després anant cap a l'altre costat d'oceà doncs estem a Colòmbia, Equador, Xile, República Dominicana i Estats Units. I crec que no me n'he deixat cap. Sí. Com l'heu encarat aquest creixement? Com l'heu fet?
Per ser honestos, o sigui, el que et deia, el tema en llocs com, per exemple, això, no? Els Emirats, que trobar un teixit multimarca com el que coneixem aquí, de botigues que tenen diferents marques i tenen aquest component també inclús de tipus de producte i preus, era complicat, doncs realment allà poder estar en una botiga pròpia tenia molt més sentit, i trobar el partner, que també, clar, és l'altra part important de l'equació, ha estat la clau, no? I és això, doncs a Filipines vam poder trobar un partner molt bo, doncs a Emirats també una persona que també ens estava portant la marca, doncs va decidir apostar també per la botiga física. Han estat diferents encaixos que ens han portat a estar en botigues a perquè aquests són països. Botigues, o sigui, exclusivament de Toni Pons en aquestes ubicacions, model franquícia. Model franquícia de botiga Toni Pons, que de fet sempre l'objectiu és això, que realment entris a una botiga nostra gestionada o una franquícia i pràcticament no notis la diferència, no? Perquè realment el disseny el portem des d'aquí, el producte que s'ofereix és el que servim des d'aquí, i que que respiri doncs, la marca exclusivament. Sí. Hi ha hagut algun país que heu provat i que no hagi funcionat? Mèxic, mira, també el mateix. Les primeres franquícies que vam fer a nivell internacional van ser a Mèxic, i amb el Covid, doncs, amb tota la convulsió del Covid, doncs es van portar les 4 botigues que hi havia llavors, franquícies per davant. Vosaltres vau sortir reforçats post-Covid, va ser un cop dur. Com vau viure una mica aquest període? Perquè entenc que estàveu en ple creixement, no? Sí. De fet, veníem creixent, teníem dibuixat el 2020 com un creixement d'un 20 i va ser una reducció d'un 20. Ho vam viure, doncs, que va haver-hi molts aprenentatges, i el que amb més carinyo recordo és com, doncs, el moment de parlar amb la gent de Girona, dir que no volíem deixar, doncs, alguns senyalats a casa i els altres poder seguir de floretes, diguem, i el que vam fer va ser, doncs, la central durant devien ser uns 6 mesos, doncs, pactar tots una reducció de jornada d'un 15%, per poder tirar endavant aquell període que, evidentment, hi ha botigues pròpies, els clients multimarca en botigues tancades, doncs amb aquells 6, 7, 8 mesos que es va tancar en l'ubicació total aquell any, doncs amb aquestes reduccions i tot plegat, amb l'online que ens va sumar, doncs, ostres, vam poder parar el cop molt bé, i a més això, poder notar, doncs, aquest compromís de la gent que forma la família Toni Pons, no? I a partir d'allà ja va ser... Si anem ara al canal una mica més online, parlaves 2018-2019, potser el llançament de la plataforma, però aquí tornem, és un altre negoci diferent per si sol. Com ha sigut l'aventura d'aquest canal fins ara? L'aventura d'aquest canal, o sigui, nosaltres entenem el canal doncs, com amb la web pròpia, i després les webs que gestiones tu una mica la teva presència allà, no? Com els marketplaces, no? I l'aventura ha estat doncs, la mateixa que comentàvem a nivell retail, no? O sigui, donar-te en compte que, com dius, és un entorn molt diferent, amb uns coneixements molt diferents, i que nosaltres com a empresa hem hagut d'anar doncs, aprenent, i aquí nosaltres a la web pròpia vam prendre una decisió que va ser doncs, acompanyar-nos d'un full commerce, vale? Que és que el teu partner passi pràcticament a ser, que el teu proveïdor passi pràcticament a ser un partner, o sigui que en lloc de doncs, fer-te un desenvolupament i enviar-te la factura, doncs ell agafar on estàvem llavors amb la web pròpia i dir, doncs a partir del creixement em quedaré una part del guany, però entro a treballar amb tu, no? Entro a treballar des del nivell de desenvolupament tecnològic, des del màrqueting digital, i doncs parlar de 5 anys, que és el que van estar, va ser de fet fins a aquest passat febrer, i que ens ha anat molt bé doncs, per paral·lelament nosaltres doncs, anar estructurant l'equip per ara ja poder tirar sol, i el bé que tira ja sol, no? El negoci online de calçat i de roba pateix molt la logística inversa, no? Les devolucions i com ara em compro un 43, no em va bé, vull un 44, no? Sí. I hi ha tota una gestió i uns costos allà darrere. Sí. Com heu viscut vosaltres tot això? No, realment és dels factors, i sobretot quan te deia, en l'univers online, a la web directa, doncs, que ja ho vam preveure i ho podem gestionar bé, doncs cap problema. Al nivell marketplaces, que aquest cop sí doncs, que ets una mica cautiu de les seves condicions, doncs veure doncs, com un marketplace et pot aportar un gran volum de negoci, però després quan vas veient totes les implicacions del que deies, de la logística inversa, i després el que et pot ocasionar a nivell d'estocs i tot plegat, doncs que puguis tenir nivells alts amb rendiments relativament baixos, no? I d'alguna manera és
és un tema que a tots ho vivim, sobretot amb alguns players que s'empenyen doncs, amb aquesta gratuïtat en el transport d'evolució i que això provoca doncs, el que dius, no? En alguns països realment molt mal acostumats, com pot ser Alemanya, en què realment les taxes de devolució per si soles són molt altes, no? Perquè estan acostumats a, doncs, vull comprar una sabata, agafo 3 talles, ja me'n quedaré una i les altres 2 de tornada, si em quedo aquesta, no? I, evidentment, aquestes males pràctiques que podria dir, doncs, crea doncs, que pugui ser un canal perillós, depèn de com, no? Bueno, clar, atenta contra que sigui una vertical sostenible, no? Correcte, entenc? I, de fet, hi ha hagut algun mercat que hagueu decidit, per exemple, Alemanya, ja no venc més a Alemanya fins que no ho tingui muntat d'una altra manera. Algun mercat que digueu, ostres, que jo així no puc ser-hi, no? Hem arribat a algun mercat en un marketplace, o sigui, ja et dic que la nostra web pròpia més o menys ho vam anar planejant tot segons el que s'havia d'esperar i per tant ha pogut ser sostenible. En algun marketplace, alguna presència en algun mercat, per dir-ho clarament, o sigui, Zalando, doncs per estar a Suïssa, hi ha el component en si de que hi ha la logística, clar, ja no és Unió Europea, aranzel, tots els temes de duanes, que afegeix cost, diguem, a la performance, i un mercat que ens estava donant bon volum, vam acabar veient, quan vam fer la ratlla sota, doncs que fins i tot ens estava suposant pèrdues, no? Aquella venda que estàvem ocasionant en aquest marketplace, i allà aquell mercat sí que el vam tancar, per exemple. Vosaltres veieu, a nivell estratègic ja una mica més llarg termini, veieu viable, o fins i tot en positiu, aquesta omnicanalitat, o sigui, seguir potenciant els 3 a la vegada, o Sí, no. O creus que tard o d'hora haureu de triar? No, jo crec que no, perquè és que és el que et deia, d'alguna manera nosaltres també, doncs a cada àrea hi veiem uns avantatges, no? També la capil·laritat que et dona un multimarca, no? Que en algun lloc, ostres, pretendre obrir una botiga Toni Pons, doncs potser no ho tenim ni en ment ni serà factible el fet de ser només una marca en aquella botiga, i això un multimarca sempre et donarà una capil·laritat. També hi ha molts multimarques que fan molt bé la seva feina i tenen una clientela, tenen una fidelització dels seus clients que si la segueixen treballant bé, doncs seguiran existint i pots triar ser-hi o no ser-hi allà, i nosaltres sempre que hi puguem doncs ser-hi ho veiem positiu. O sigui, i després el que et deia abans, aquesta suma de forces, de tampoc renunciar evidentment a les nostres botigues pròpies que ajuden a aquest reconeixement de marca i que després l'online et pugui fer arribar doncs, també a llocs que potser no puguis estar doncs, amb aquesta presència dels altres 2 canals. No? Per tant, la nostra aposta i la nostra visió és poder seguir reforçant aquests 3 canals, sí. Vosaltres heu crescut molt, els últims 10 anys, pràcticament triplicat facturació, esteu per sobre els 30 milions. Aquí, o sigui, tu diries, clar, aquest creixement pel que expliques està molt carregat de prova-error, no? Hi ha molts errors, tots els errors costen diners, vull dir, com heu finançat tot aquest creixement? És un creixement molt gran, sí. I que a més t'has d'anar sotmetent errors, per tant que això ralenteix i alhora tens certes pèrdues verticals, no? Sí. Aviam, realment, a nivell de pèrdues, o sigui, com a vertical, doncs sí, evidentment el Covid en el moment 2020, doncs a les botigues van ser deficitàries, les botigues pròpies, no? Però és veritat que el prova-error tampoc han estat d'inversions grans o que ens hagin hagut de requerir a nivell de finançament o que hagin suposat pèrdues destacables. Sí que hi ha hagut proves-errors, o comentava, no? Les primeres botigues que ja no hi són, però va ser al cap de bastants anys i tampoc pel fet de ser molt deficitaris en si, i de fet els primers anys ni ser-ho, però després el tenir les altres en conjunt, doncs prioritzar altres coses. I aquests forats... Jo entenc que els finançava el benefici de B2B. Sí. No, vull dir que el propi EBIT que et generava el teu canal tradicional anava pagant la festa, per dir-ho d'alguna manera. Sí, o per ser justos, també els molts anys de la gestió tant de l'avi com del pare, de ser molt... doncs tenir una empresa molt finançada i deixar molts de diners doncs, del que anava aconseguint fer a l'empresa, deixar-los a l'empresa. Jo sempre és veritat que això no ho he dit. És un balanç molt fort, molt sòlid. Sí, era un balanç molt fort pels projectes que abordàvem. Recordem que això, el nostre treball segueix sent petit i tampoc hem fet grans projectes que han requerit grans inversions i per tant no ho hem necessitat fer, no. Fins ara. Ara sí que esteu en un projecte important. Sí. Ens ho expliques? Sí, correcte. No, doncs el creixement, això sobretot, no, ens havíem quedat amb el menys 20 que va acabar sent 2020, però era un menys 20 que latentment no era real, no? Perquè unes botigues tancades, uns canals doncs, que van quedar en aquest món que va estar pràcticament 6 mesos sense viure, no?, el 2020. Doncs què va passar? Doncs que el 21 i el 22, doncs, ostres, vam seguir rebotant molt cap a dalt, vam fer un mes 37 el 21 i un mes 52 el 22,
I clar, aquests grans creixements doncs, ho tensionen una mica tot, no? Tensionen, evidentment, les persones que han de gestionar de cop un negoci que és més del doble del que gestionaven feia 2 anys. Els recursos, evidentment, doncs, el fet simple de tenir de fabricar molt més fins que ho envies i ho cobri, tot això, a nivell de working capital també tensionat, i l'espai, que en aquest cas és el que ocuparà ara, doncs, l'espai, tant d'oficines com de magatzem, doncs també ens havia quedat molt tensionat. I doncs, d'alguna manera, durant el 23 es pren la decisió de buscar i anar endavant amb una nova seu, que és on ara estem treballant i que esperem que d'aquí un any ja puguem ser-hi en plenes condicions i que això sí que, evidentment, doncs, per una empresa com la nostra, la inversió que requerirà, doncs sí que ha fet doncs, que, evidentment, ens haguem de finançar amb els bancs, però sí que necessitem aquest suport perquè per l'empresa que som és una inversió important, sí. I la idea és que des d'aquest nou centre logístic distribuir a tot el món? A tot el món, com fins ara. El que passa és això, entenem una manera molt més eficient perquè nosaltres estem en dos naus pròpies, però estem amb 3 més de lloguer i bueno, les ineficiències que pot provocar doncs, aquesta deslocalització, no està tota la logística centrada en un lloc, no? I d'alguna manera esperem que aquesta nova seu, a més de més espai d'oficines que també necessitem, ens doni, no? El creixement, que jo crec que queda clar pel que has explicat, que en part l'explica l'obertura de canals nous, no? Però segurament hi ha una part també de producte i que suposo que al principi, no sé fins a quin punt, que té una botiga pròpia només teva, també l'has d'omplir de molt producte teu, no? I vosaltres històricament estàveu molt associats a l'Espardenya o a la Barca, no? O sobretot calçat d'estiu. No? Que una botiga tu també vols que hi hagi una mica calçat durant tot l'any. O sigui, què tan important ha sigut el producte? Quines estratègies heu fet per potser desestacionalitzar el que és el vostre producte i que no se us associ només com a calçat d'estiu? Explica'ns una mica el viatge a nivell més de producte. Sí, et diria, com et deia, ha estat un viatge que ja venia treballant-se de fa moltíssims anys, de l'inici. El que passa és com dius, que d'alguna manera la botiga pròpia passa de ser una cosa que seria bo o desitjable a ser una obligació, no? Perquè evidentment a peu de carrer doncs, els lloguers es segueixen passant, la gent segueix passant per davant i vols poder doncs, tenir el mateix encant que tens a l'estiu doncs a l'hivern, no? I a partir d'aquí doncs el que ja es venia fent, però evidentment amb un puix més considerable, doncs ostres, hem de tenir un producte, doncs la primera necessitat bàsica que s'entén doncs és evidentment poder competir bé en l'altra temporada, en la tardor-hivern, però també inclús també a la temporada forta, com és l'estiu, doncs no només fer l'Espardenya Espart o la menorquina que venim fent, sinó, ostres, doncs si venen un tema de sandàlies de pell, poder-ho fer per què no, si ve un tema de sandàlies de goma amb tendència, doncs poder-ho fer per què no, complements, evidentment, que també era una categoria que existia, però també existia realment, no? Molt menys desenvolupada, no? I en aquesta entrada en el retail t'obligues, doncs, com a marca, doncs sí, evidentment, tenir aquest punt de producte referència, però que tot el que pugui acompanyar amb valors i posicionament, doncs per què no poder oferir com a marca, no? Que és on estem posats, sí. Seguiu depenent molt per això de l'Espardenya o no? L'Espardenya, depèn d'en quin canal, és més exagerat o menys, no? Perquè, per exemple, en el B2B, doncs, evidentment, tu pots intentar ser una referència d'una línia de producte i això doncs, fa que el B2B et consideri molt per aquella categoria, en una categoria que potser no és tan referència, tot i que puguis fer un producte molt competitiu i molt engrescador, però potser ja té altres marques que fan allò, doncs el B2B, evidentment, molt pronunciat, i a les nostres botigues, evidentment, de fet, ho rodegem sempre d'aquesta categoria, però sí que, evidentment, doncs, ostres, ja només els mesos d'hivern doncs, que venem altres productes com la sabatilla de casa o botines i botes de carrer, doncs, evidentment, predomina més aquell producte durant aquests mesos i durant l'estiu els complementaris que també hem anat dient, no? Hem dit que quan vas entrar a la companyia, hi havia al voltant d'unes 14 persones a Girona. Ara, dia d'avui, quan sou a l'oficina de Girona? A l'oficina de Girona som uns 80, més o menys. Vale? Comptant part logística i part d'oficines. Aquí és una mica, cap on volia portar una mica la part final de l'entrevista, que és una mica en el teu rol com a director general, no? I de gestionar un equip de 80 persones. Vale? Entendre una mica, si vols, al principi, a quines àrees entres més? Tu ets un tipus de director general que entres una mica a tot arreu? Hi ha àrees que entres més perquè o creus que és una aportes valor o et falta potser un especialista de moment? Explica'ns una mica el teu estil de direcció.
Bé, el primer és això, no? És el canvi d'estil una mica de quan agafo el relleu del pare, que ve de ser una empresa, doncs, evidentment, potser menys persones a gestionar, però també un estil molt més, ostres, realment cap pensant pràcticament únic, no? D'allò de dir, ostres, aquests empresaris que tenim molt per aquí a Catalunya, no? Que realment estan pensant de l'A a la Z de l'organització, no? I jo, evidentment, amb l'intentar, doncs, eixamplar una mica els models de negoci en l'organització i poder créixer, vaig veure, no, ostres, que necessito doncs, que en cada àrea poder tenir referents, no? I realment crec que ara tinc un equip molt, molt maco al voltant de responsables de cada àrea i realment sí que en àrees entro més, ostres, per exemple, en la definició del producte, doncs en el món de la moda, vulguis que no, els que estem a la direcció hi estem molt implicats, no? Perquè té moltes connotacions, acaba sent al final el que acabaràs venent, però a més ho vendràs en diferents canals, amb el preu que et posicionarà com a marca, té moltes implicacions i en producte, per exemple, hi soc molt posat, no? Però en les altres àrees també m'agrada, no? Doncs poder, si més no, un cop per setmana veure'm amb tots i fixar una mica objectius i treballar plegats, però sí que és veritat que tinc molt talent al meu voltant i que són molt ells, que lideren les seves àrees. Notes que el teu dia a dia és més gestionar persones que gestionar un negoci? Et diria pràcticament 50. També és veritat això, que ells mateixos després en les seves àrees també porten ells els seus equips i per tant també ho tinc molt, molt delegat a ells i per tant et diria 50-50, sí. I ja per acabar, sí que Maria, jo crec que és una mica per tancar ja l'embolcall, a tu et faria il·lusió que hi hagués una quarta generació liderant Toni Pons? Em faria il·lusió. Jo tinc la meva filla Nora, que de moment té 3 anys, queda molt lluny. Realment sí que els anys Covid que hem viscut, el context que ens toca viure encara ara, amb les guerres i tot plegat, fa molt difícil pensar massa més enllà de 3-5 anys. És realment com m'ho havien arribat a dir, no? Hosti, quina és la teva última motivació a part d'intentar honorar el relleu del que has agafat dels de casa? Doncs, ostres, si més no, que la tercera generació pugui donar l'opció a la quarta que triï fer-ho, no? Però és veritat això, que, ostres, amb el context actual costa pensar-ho, tot i que, evidentment, faria il·lusió, per què no? Doncs des d'aquí esperem que passi. I res, Jordi, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Encantats. Fantàstic, ha estat un plaer.